a Zúrich. Anem a coses importants, que també ho és, però anem a coses importants. Digue-li, aquesta màquina que des d'avui comença a funcionar a l'ADN Barça, Marc, ui. Jo estic més nerviós que Cristiano Ronaldo, em sembla, abans d'avui. Sisplau, pren possessió de la màquina i amb ell anirem... Molt bé, diu l'altre. Anirem explicant el que ens explica sempre en vídeos, però avui amb una eina més, o a partir d'avui amb una eina més. Explica'm, Marc, a veure. Anem a explicar una miqueta com ens va defensar l'Atlètic de Madrid i quina diferència tenia amb el que ens va fer l'Atlètic de Madrid al partit de la Supercopa. Normalment l'Atlètic de Madrid, ho podem veure aquí en l'esquema, veiem els jugadors del Futbol Club Barcelona en aquestes fitxes que ens posen aquí. Normalment l'Atlètic de Madrid juga amb 4 defenses, 4 migcampistes i 2 davanters. El dia de la Supercopa van canviar. Per què? Perquè bàsicament el Barça juga al mig del camp. I aquí, si veiem, hi havia 2 mitjcentres per Iniesta, per Xavi, que estaven al mig de camp. Però aquí ve el fals nou, el senyor Lionel Messi i fins i tot Busquets, que aquí creen aquestes superioritats aquí al mig del camp. Això és el que fa especial al Barça i Simeone va dir, escolta'm, jo no vull que facin aquestes superioritats, jo vull un migcampista més, per tant, faig centrar la posició de Coque i, si cas, és igual, Diego Costa ja s'anirà a la dreta. Què va aconseguir amb això? I Villa aquí pendent de Busquets, que fixa't, marcatges a l'home. Marcatges a l'home al mig del camp. Pràcticament eren tant per tant no teníem superioritat i el Barça no podia superar segurament al mig del camp com estem acostumats. Ho podem veure en imatges de la Supercopa de l'any passat, veiem-ho en imatges, com el Barça jugava però al mig del camp estava pràcticament amb marcatges a l'home. Això que veiem abans amb les fitxes ho podem veure perfectament aquí, com Busquets té a David Villa, aquí Xavi també té el seu marcador, Iniesta té un altre marcador de l'Atlètic de Madrid i Messi també. Eren 4 marcatges pràcticament a l'home i Diego Costa, aquest home que era sacrificat aquí a la banda dreta. Això va fer molt difícil al Barça i tots pensàvem que l'Atlètic de Madrid tornaria a jugar amb la mateixa tàctica. Els havia funcionat molt bé el conjunt de Simeone. Ho podem anar veient com el Barça evoluciona en la jugada, però seguim igual. Marcatge a l'home Iniesta, marcatge a l'home Messi, marcatge a l'home Xavi, passa el mateix amb Busquets i Villa i Diego Costa, aquest home que ha sacrificat pràcticament com un defensa, però ell és el que acabarà recuperant la pilota. Això ens ho va fer molt i molt complicat el dia de la Supercopa. Per això tots apostàvem que tornaria a jugar amb Diego Costa a aquesta banda dreta. Així va defensar molt bé l'Atlètic de Madrid. Però el que ens va sorprendre és que va canviar d'estratègia Simeone i no va fer exactament el mateix. Molt bé. Perdona. No, sisplau. Perdona. Digues. I encara no li traiem profit, espera't. O sigui, has vacilat. O sigui, el que has fet al final, fent-ho petit i raca, o sigui, aquesta màquina és brutal, Això és de Digalix. X-Table... No, feliciteu-vos de part meva perquè, o sigui, és de... Només t'ha faltat fer... Només t'ha faltat fer-ho així. Espera, que ara ha sortit bé, de vegades no surt bé, això. Anem a la segona part del tema. A veure, fins ara hem vist com defensa l'Atlètic de Madrid, o com va defensar el dia de la Supercopa d'Espanya, com va utilitzar Diego Costa. Anem al dissabte. El Calderón, molta gent ho ha dit, i és cert, van oferir una imatge més o menys similar. Sí, i això que van canviar una mica, sobretot Diego Costa, van dir, home, si és el millor home, segurament jo el vull a davant, no? Vull Diego Costa i David Villa que estiguin de davanter-centres. Llavors, Coque tornava a la dreta i aquí es trobàvem amb allò que dèiem, no? Amb aquesta superioritat al mig del camp. Amb el fals nou, en aquest cas amb Cesc Fàbregas, eren 3 contra 2 al mig del camp. Com desfer això? Doncs l'Atlètic de Madrid va retrocedir una mica les línies, una mica més del que és habitual en ells, i sobretot aquests homes, Diego Costa i David Villa, van fer molta feina una altra vegada. Al final, com acabava quedant la situació? Quedaven no 2 línies. Normalment en el futbol parlem que hi ha 2 línies, els 4 defenses i els 4 migcampistes. L'Atlètic de Madrid en va afegir una tercera. Va afegir aquesta tercera línia que va fer encara molt més difícil el joc del Barça, perquè si normalment costa passar la pilota aquí, perquè aquí Messi i Cesc decideixin, aquesta vegada encara costava més passar-los a Xavi o passar-los a Iniesta. Això és el que encara va dificultar més el joc del Barça, que pràcticament li va costar molt crear perill. Aquestes 3 línies que va suposar l'Atlètic de Madrid. Imatges del final del partit, on podem veure aquest esquema que va fer servir l'Atlètic de Madrid. Aquesta línia defensiva, una altra línia del mig camp i una línia de davanters. Això feia que fos molt difícil entrar ja directament a Xavi, a Iniesta, jugadors que normalment reben pilotes amb facilitat i quan la rebessin aquí, entre una línia i l'altra, encara n'havien de passar una altra. Ho podem veure en una de les jugades que millor ho van fer,
Aquí han superat ja una línia. Xavi ho ha fet molt bé amb Lionel Messi, però encara els hi queda la línia del mig camp i els hi queda la línia de davant. I han de córrer perquè els hi ve per darrere altres jugadors. Torna a driblar Lionel Messi, ho fa molt bé, però fixa't, encara té tota la línia defensiva. Per tant, 2 jugades de mèrit i encara els hi queden 5 defenses per davant. Tot i així, en aquesta acció, Lionel Messi va aconseguir rematar, però va ser les poquíssimes ocasions on el Barça va poder crear perill. I és que, com diem, aquestes 3 línies, línia de defensa, línia del mig camp i aquesta línia ofensiva, que sobremolestava molt a Busquets, feia molt difícil passar la pilota aquí, a la zona d'influència, a la zona que Xavi i Iniesta comencin la jugada normalment. Ho veiem aquí, com Busquets és molt pressionat i, al final, perquè rebi Xavi en aquesta posició, ja costa molt i a partir d'aquí s'ha de generar encara tot el futbol. El Barça ho va fer bé en alguna jugada, però és que era molt meritori, era molt complicat passar línies i arribar a aconseguir tenir una ocasió de gol. Irem o no? Sí, fes-ho, fes-ho. Sí, ahí. Ole, ole. Això li ha agradat a l'Oriol, veus? Molt bé. Doncs... És superxula, aquesta màquina. Què et sembla? Els amics de Digue-li-X. De Digue-li-X. Molt bé, en tenen més? Sí, ja els demanaré una per tu. Sí, però jo per jugar, per explicar coses interessants. Si de cas, per acabar el programa ja anirem. Va, anem per feina, que ens queda molt poc temps, amb la història de la Pilota d'Or, amb la història d'aquesta gala de 2 hores, més o menys, al final, que anem estant parlant. Poquet ens queda per parlar d'una altra gran cosa, com és el partidàs de dissabte. Hem vist fins ara les diferències, poques, però diferències, entre la Supercopa, el plantejament de la Supercopa i el de la Lliga. Ara el que veurem és... I la defensa del Barça què? Perquè tampoc no sé gens malament, no? Sí, les precaucions defensives de l'Atlètic de Madrid van ser moltes, però les del Barça també. I el Barça també va estudiar el rival. Aquí veurem una jugada de córner habitual de l'Atlètic de Madrid, una jugada molt típica, que segur que el Barça va analitzar bé. Sacar el córner aquí, al primer pal, ho veiem com la pilota va aquí, i d'aquí la pentinen que vagi cap aquí, i aquí s'acaba de rematar. Una jugada amb 2 termes, d'alguna manera, però sempre tirant la pilota al primer pal. El Barça, que li costa defensar els córners, ho va fer molt bé l'altre dia contra l'Atlètic de Madrid. Fixem-nos aquí, una jugada del córner on només hi ha Xavi en zona i tots els altres estan a l'home. Tothom té el seu marcador. Veurem que només hi havia Xavi al primer pal, però el Barça n'era molt conscient. N'era tan conscient que, fixa't, al moment de que han tirat la pilota n'hi ha 1, 2, 3 i 4 jugadors pràcticament al primer pal, lluitant-la. Dels 7 córners que va patir el Barça, o que va tenir l'Atlètic de Madrid, 4 d'ells van anar al primer pal. Fixa't aquí com Valdés parla amb Cesc Fàbregas, li diu vigilem aquest primer pal, la rebutja finalment Xavi en aquesta acció, però de vegades aquestes pilotes van anar al segon pal, o una vegada, l'única que ens van concedir guanyar aquí a la pilota al primer pal. Fixem-nos tots els jugadors que hi ha aquí al primer pal, sabíem que ens ho jugàvem aquí, però en aquesta acció aconsegueixen pentinar, i aquí Mascherano està molt atent amb Diego Costa tapant tota aquesta zona d'aquí, i va estar molt atent com tota la defensa del Futbol Club Barcelona, sabent quins eren els punts forts, en aquest cas de l'Atlètic de Madrid, i que el Barça va saber contrarrestar fins i tot en els córners, que és segurament el punt més dèbil del Futbol Club Barcelona.